Entre la quinzena d'entitats que ahir van rebre la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya hi ha l'Institut d'Estudis Penedesencs. En un acte solemne, al Saló de Sant Jordi del Palau de la Generalitat, el seu president, Ramon Arnabat, va rebre la Creu de Sant Jordi en forma de placa. L'Institut d'Estudis Penedesencs ha estat distingit amb aquest guardó que atorga el govern català per l'interès de la tasca que du a terme, dedicat a l'estudi, la promoció i la difusió del patrimoni cultural, històric i científic de les comarques de l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. Institut d'Estudis Penedesencs, per l'interès de la tasca d'un centre dedicat a l'estudi, la promoció i la difusió del patrimoni cultural, històric i científic de l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. A partir del 1977 ha projectat amb eficàcia aquest espai al conjunt del país, des del suport de la societat i la col·laboració amb les administracions. Un altre penedesenc, Salvador Casals, gerent de la societat La Principal, va recollir la Creu de Sant Jordi que va rebre la Federació d'Ateneus de Catalunya en qualitat de president. La Federació d'Ateneus ha estat premiada com a referent cultural i social, des d'una valuosa tradició històrica. Creada el 1981, la Creu de Sant Jordi és un dels màxims reconeixements que pot rebre una persona o una entitat per part de la Generalitat de Catalunya. El seu lliurament dona, tradicionalment, el tret de sortida a la Diada de Sant Jordi.